Reuneu de perdonar que llegiré aquests poemes que hi ha aquí i algun altre, però no pel mateix ordre, perquè quan vaig fer l'ordre era una cosa completament provisional. Ara tot, si cal, us llegeixo el segon, sí, que teniu aquí, que es diu El bon poema, que és un poema que és recent, inèdit, i bueno, sobre el mateix fet d'escriure poesia. El bon poema s'escapa. No és cap ocell fugaz a la finestra, ni cap paó obert en curs. És el rellotge oblidat a la cuina, la llista de comprar del rebedor, el guany extraviat en un taxi, el clau d'on Chekhov no va penjar. És tot allò que descansa, però anhela tenir. El bon poema s'escapa i ens fa molest la mosca guionera, mentre pensem en altres coses, en la vida. I quan caiem a atrapar-lo, només tenim un buit entre les mans que ha fet tot just un moment de suc. Al final és allò, bueno, quan volem atrapar una mosca, no ve, i piquem i no. I se'ns escapa, finalment. A vegades hi ha ocasions, però fer un bon poema o alguna idea, fer un bon poema, però és fàcil que se'ns escapa. És un record que lliga amb el meu pare, que ens va donar un moment de passar a l'hospital, de paper, de l'hospital. Malament. I bé, lliga amb ell precisament perquè me'n recordo que vivíem encara a Barcelona, és a dir, dins de Barcelona, on vaig viure fins als 6 anys, molt aviat. I va agafar un full i va dividir-lo en rectangles, en quadrats, va dir, té, mira, amb això ara pots fer un TV. Jo era un lector de còmics, allò, veuràs, no? I bueno, i vaig veure que amb allò podia fer una cosa allò semblant. I tinc la consciència d'haver-me adonat que no era tan fàcil. Dibuixar mai, a l'estiu sortia una cosa estrambòtica que no tenia realment res a veure amb els TVs que jo em llegia i que estava ben però bé, va ser el primer intent. És el primer cop que tinc consciència. El primer cop que tinc consciència d'haver intentat crear alguna cosa una mica, no sé, encara lluny, encara que poso un pati del cap. I diu així. El full es fragmentava en geometries que el traç maldestre omplia amb personatges. Pistolers d'Arizona, tan salvatges, com els indis caiguts, carnisseries que mortífers els llapis escampaven, amb colors bigapats per les muntanyes. Tornava a la caricatura estranyes les imatges de mita que engendrava. Quan avui em convida la blancor a retrobar-me amb mi en l'escriptura, em sé com de petit un perdó. El món de mites que trasllada el full, el món de mites que trasllada el full, potser n'escampo la caricatura, de formació grotesca. El poema, com tots els sonets, té dues parts. Doncs parlo del fet en si, d'haver dibuixat aquella historieta, que he vist que era una mena de caricatura estranya, i després trasllado l'experiència més cap al present. Quan intentem escriure. Bé, ja no era ni la poesia adolescent, ni tampoc coses que havia fet temps enrere, com podien ser molt experimentals, petits experiments. Aquest poema es diu Marguerite Gachet, Jan, i és un quadre de Van Gogh. Simplement és la descripció d'aquest quadre. Diu, asseguda enfront del piano, Marguerite Gachet alena els punts de roig que mouen l'aire. Un blanc espès, corull de pinzellades, li estén per sobre el cos plecs aspres i molestides. El so del bori de la fusta emergeix del silenci de les mans. Sempre li grudirà els cabells aquesta mona. Però que em vaig centrar en la reproducció quasi a casa meva i simplement
descripció poètica del